200.000 quilos d'aliments recollits al Vallès Oriental, el que significa uns 70.000 més que l'any passat. Durant tot el divendres i tot el dissabte, un miler de voluntaris vallesans s'han repartit pels més de 90 punts de recollida situats en mercats, supermercats i grans superfícies. Aquest any hi ha una prova pilot que aquests aliments que recollin aquí es queden a Cardedeu i al Vallès, no es porten a fora. No trobem a faltar res, que hi ha de tot, porrons, marmelada, galetes, hi ha de tot. La gent col·labora molt bé. Els aliments més recaptats per això han estat llet, oli, llegums secs i llaunes de conserva. Dona un granito de sorra, no? A veure si ara al Nadal, pues mira, tenga algú un plat a taula, que és molt greu, molt trist. En un país tan europeu i que hagi tanta misèria. Tot plegat servirà per subministrar menjar al Vallès Oriental durant uns 2 mesos i mig aproximadament. Per això, diuen, és important fer donacions durant tot l'any.